Moltes gràcies. Bé, nosaltres vam presentar aquesta moció donat que l'havíem presentat uns plens enrere i havíem rebut el compromís per part de l'equip de govern de que a hores d'ara ja estaria fet un nou procés participatiu, o almenys iniciat un nou procés participatiu per fer el debat públic que caldria fer en relació als usos del cinema modern. Com que no hi havia hagut cap tipus de moviment per part de l'equip de govern, nosaltres vam presentar una moció. Una moció és exactament això, la voluntat de moure, d'impulsar l'acció de l'equip de govern. Donat que del moment que vam presentar la moció amb ara, l'equip de govern s'ha mogut i ens ha presentat una proposta molt embrionària, molt diguem-ne de moment molt poc fonamentada, però una proposta finalment. Nosaltres retirem ara aquesta moció i li demanem al grup de la CUP que faci el mateix. Ells han presentat també una proposta, doncs nosaltres els hi proposem i els hi demanem que facin el mateix. Som propietaris de la nostra moció i per tant ara mateix el que fem és retirar-la. Per tant, aquest punt queda, si li sembla bé, exclòs de l'ordre del dia. Molt bé, moltes gràcies, senyora Bosch. En tot cas, quan passem al punt número 17, ja intervindrà la CUP en relació a la petició que els acaba de fer la portaveu del Partit dels Socialistes. Punt número 17, que és una moció que presenta el grup municipal de la CUP a l'Ajuntament de Girona sobre el centre cívic del barri Vell i l'antic cinema modern. Sí, no era aquesta l'alteració, era l'altra. En tot cas, té la paraula el senyor Navarro, sí. Bé, moltes gràcies. A veure, dues qüestions abans de començar. En primer lloc, el grup municipal del PSC ens ha transmès la petició de que retirem la moció que nosaltres presentàvem sobre el modern i el centre cívic. Bé, nosaltres no retirarem aquesta moció. Pensem que el fet que vostès hagin retirat la seva no justifica o no dona prou justificació per tal que nosaltres retirem la nostra i la presentarem. El que sí farem és presentar-la amb una modificació que hem incorporat, que és la modificació que em sembla que tots tenien aquí sobre, que és en el punt 4. Hem modificat el redactat original i el redactat definitiu, diu, preveure en els pressupostos municipals per l'exercici 2012 una partida destinada a iniciar aquest projecte i garantir en un termini màxim de 2 exercicis la inversió mínima de 800.000 euros que l'anterior equip de govern havia reservat per aquest fi. Aquesta és la modificació que nosaltres hem incorporat. També en el punt número 2 vam incorporar una petita modificació que ja va sortir amb el primer ordre del dia, que és que demanàvem que hi hagués un procés de participació i diàleg, inicialment dèiem amb els agents cívics i culturals de la ciutat i hem afegit també amb la ciutadania. Per tant, aquestes són les modificacions que hem incorporat. Tornant al tema que ens ocupa, que és aquesta moció. Nosaltres, des del nostre punt de vista, avui presentem aquí en el ple de l'Ajuntament de Girona una proposta, una moció que des del nostre punt de vista és una proposta de consens i que intenta caure, si han llegit bé el redactat de la moció i els acords, intenta no caure d'una banda ni en la precipitació ni en la inacció. Pensem que és una proposta que recull elements de consens dels diferents grups municipals que han plantejat propostes. D'una banda, recull elements i recull coses interessants que es van fer en l'exercici anterior, en el mandat anterior, perdó. Creiem que el procés participatiu que es va dur a terme sobre la rehabilitació de l'edifici del modern tenia elements que nosaltres no compartim, però que també tenia elements vàlids i que pensem que si es va fer una feina, doncs no cal menys tenir-la. També recull la nostra proposta un document que va fer públic el grup municipal, l'equip de govern de la ciutat, el va fer públic en el marc de la comissió d'alcaldia del dia 5 de desembre, que és aquest document que el senyor Carles Puigdemont ens va lliurar als diferents grups municipals. Pensem que és un document a partir del qual es pot començar a treballar. Nosaltres creiem que amb aquesta proposta, el tema del centre cívic i la rehabilitació de l'edifici del modern, creiem que ens hi juguem una decisió molt important, una decisió de ciutat, una decisió molt important, i que probablement, amb els temps que corren avui dia, tots sabem la crisi galopant que estem vivint, probablement hem de prendre una decisió
molt important i haurem de filar molt i molt prim, perquè tenim pocs recursos i els pocs recursos que tenim, si els hem d'invertir, els hem d'invertir amb la màxima celeritat. Per això és molt important que la ciutadania ens ajudi i no ho fem nosaltres sols aquí, en el ple. Nosaltres reiterem això, que creiem que no cal menys tenir la feina que va fer l'anterior equip de govern, cal tenir en compte la proposta que ha fet l'actual equip de govern i tenir la feina, tenir en compte també la feina que van fer agents ciutadans tan importants com les persones que van impulsar el Pla Estratègic de Cultura. Pensem que es va fer una feina de camp, de treball molt important, que no ha de quedar en l'aire i que a l'hora de prendre aquesta decisió ens ha d'ajudar. Per això presentem aquesta moció amb la finalitat d'arribar a un gran acord polític i a un gran acord ciutadà que ens ajudi a dotar en el conjunt del barri vell d'uns equipaments, un centre cívic, un edifici del modern que pot tenir usos culturals, que ens ajudin a reforçar el teixit social i ciutadà del barri vell i ens ajudin, en certa manera, a trencar, des del nostre punt de vista, el rol que massa sovint ha desenvolupat el barri vell, que és un rol, des del nostre punt de vista, de parc temàtic. Pensem que ubicar-hi un centre cívic en un indret, en un espai que compti amb el màxim consens possible i desenvolupar uns usos culturals que també poden ser cívics en l'actual edifici del modern, ens poden ajudar a potenciar el barri vell i a trencar aquest rol de parc temàtic que, des del nostre punt de vista, té massa en excés. És per això que presentem avui aquesta moció, perquè iniciem entre tots plegats un debat que ens porti a prendre la millor decisió. Reiterem que creiem que la decisió és molt important, probablement és una de les inversions més importants que s'efectuaran al barri vell en els propers anys, i per això creiem i estem convençuts que està més que justificat la dita d'anar a poc a poc i bona lletra. Per tant, aquesta és la nostra proposta. Moltes gràcies. Una intervenció la que faré difícil, de veritat, molt difícil, perquè he d'explicar que no votaré a favor d'aquesta moció. Mirin, amb el modern m'està passant quelcom que al final l'estimem tant que estirant per tants cantons acabarem estripant el projectes. En un període de crisi econòmica com la que vivim, des del 2008, no va ser fàcil a l'anterior equip de govern discutir i posar-se d'acord sobre un nou equipament a la ciutat. És costós, són molts diners, construir-lo i mantenir-lo. No tots els grups eren partidaris de que hi hagués un centre cívic al barri vell. No tots els grups ho portaven en el seu programa electoral al mandat anterior. I va ser complicat, i tothom va cedir, per veure quines alternatives hi havia al barri vell que permetés un centre cívic adequat al barri vell Mercadal, quins espais teníem de propietat municipal i quines inversions podíem fer. La veritat és que no hi havia més espais per un centre cívic digne que el modern. I no hi havia millor prioritat a la ciutat que un centre cívic al barri vell Mercadal. Perquè els centres cívics, i més en època de crisi, són espais de llibertat, són espais de participació, són espais d'aprenentatge, són espais d'autoorganització. I pensem que si algú és prioritari en moments com aquest és que la possibilitat que tenen a Santa Eugènia, a Sant Narcís, a l'esquerra del Ter, a la zona est, a Palau, de tenir espais on es pugui la gent reunir, això era imprescindible al barri vell Mercadal. Per això aquests 800.000 euros no eren pel modern, eren pel centre cívic. Quan el 2010 es van posar 800.000 euros, que hi són, que hi són, 800.000 euros des del 2010, era per començar aquestes primeres fases del centre cívic. Perquè si a mi vostès me proposen més espais culturals, jo diria a tots que sí, però amb quins diners, quan i com els mantenim? Evidentment que jo voldria que aquesta ciutat tingués el millor i més i com mai acabaríem, no? Però si en aquests moments ens podem gastar, jo calculo 3 milions, 3 milions i mig d'euros en un mandat,
per una inversió, diríem, d'equipament, més enllà de l'esportiva, que també estem d'acord, menys 800.000, què ha de ser? Un quart de centre cívic, un quart de centre cultural de no sé què, un quart... No, no, jo penso que l'important seria acabar un centre cívic d'aquí 2 anys, 2 anys i mig, i que hi hagués aquesta possibilitat a la ciutat, que fa que la xarxa de centres cívics no són centres culturals, són centres de proximitat, que tenen com a objectiu la cohesió social, a través de la cultura, la participació, i que és, hi ha un forat a la ciutat, en el centre i en el barri vell, que no existeix aquest equipament. Jo voldria no esperar, aquí es diu, en els pressupostos municipals per l'exercici 2012, una partida destinada a iniciar aquest projecte i garantir en un termini màxim de 12 exercicis la inversió mínima dels 800.000 euros. Perdoni, els 800.000 euros ja els tenim. Ja els tenim. Jo el que voldria és quan posarem de més d'aquests 800.000 euros i quan podem acabar aquest equipament. En el document de 3 pàgines que se'ns va passar l'altre dia, que és un bon document per començar, es dona una altra alternativa, que jo conec bé, les voltes d'en Rosés, com a centre cívic. Les voltes d'en Rosés, que jo me l'he trepitjat, la meva proposta i la del govern de la ciutat eren pisos assistits, el govern ha dit que no, no és un espai adequat com a centre cívic. Per la seva estructura, molt més petit, metres quadrats, com està... I per tant, a mi me fa por que modern en discussió centre cívic volant. El lloc de tenir el centre cívic en els propers 2-3 anys. Jo sé de la bona voluntat del seu grup, eh? Per tant, en aquest sentit, no el poso ni més mínim en dubte. I sé de la voluntat del govern de fer una altra cosa en el modern. Jo no sé si es poden casar les dues coses. Jo penso que el que hem de fer, jo demanaria al govern, és prioritzar. Quants diners ens podrem gastar en inversions els propers 4 anys? D'aquests diners en inversions, quan gastarem en el canvi climàtic, que ara hem aprovat, quan gastarem en el pavelló que volem fer, quan gastarem en el centre cívic, i si vostè i altres en parlen del model cultural de la ciutat, parlem-ne. A la Junta, a la comissió informativa, jo vaig dir, parlem de la Mercè. Parlem de la Mercè. La Mercè no té director. La Mercè té pressupost. Probablement podríem rediscutir el projecte que aquí es parla cultural amb un replantejament de la Mercè en els propers anys, sense un cost tan elevat com invertir en un nou equipament, per tant 2-3 milions d'euros, més el manteniment que significa un centre cultural. Vostès ja saben que el manteniment del centre cívic és el més baix de la ciutat. El manteniment del centre cívic és el més baix de la ciutat. Home, si hem de tenir en els propers anys polítiques austeres, si hem de tenir en els propers anys polítiques de participació ciutadana, si hem de tenir en els propers anys polítiques de cohesió social, penso que la inversió en el centre cívic realment existent, que ja té un principi de projecte, que té 800.000 euros, seria, sens dubte, el model. Per això no li votaré en contra, perquè votar en contra seria com si pensés amb la mala fe. No, m'abstindré, però m'abstindré també dolorosament, perquè penso que hi ha coses en què el temps és hort. Quan més mesos, quan més anys passin les entitats del barri vell Mercadal sense un centre cívic, amb les oportunitats que dona a les persones, això jo penso que ho anirem pagant amb menys cohesió social en aquest àmbit. Senyor alcalde, senyor Lòriz, l'entenc. L'entenc perquè la posició del meu grup en aquesta moció és també molt difícil. I és molt difícil perquè nosaltres, i li adelanto, ens abstindrem en aquesta moció. I ho farem perquè jo crec que, primer de tot, no és a través d'aquesta moció que el meu grup ha de valorar la proposta que ha rebut de l'equip de govern. Crec que aquesta valoració s'ha de fer a part d'aquesta moció. I perquè, miri, jo entenc el que li ha demanat la portaveu del Partit Socialista, que la retirés. I és més, nosaltres li demanaríem també que la retirés. Perquè vostè ha fet una intervenció en un punt anterior de l'hora del dia que ha dit que fugíssim dels electoralismes i dels partidismes. I a mi em sona una mica partidista.
per desgràcia, aquesta moció. Per què? Perquè ens sona que la presenten arrel d'una moció que el Partit Socialista havia anunciat als mitjans de comunicació que presentaria arrel del Modern, una moció que en el seu moment el meu grup es va abstenir esperant a conèixer la posició i el projecte que ens presentava l'equip de govern. Avui aquest projecte ja el coneixem, i després de que l'equip de govern li presentés aquest document, perquè vostè mateix en la moció fa referència precisament al document entregat a tots els grups d'aquest Ajuntament el 5 de desembre, i vostè presenta la moció després del 5 de desembre. Escolti, no seria més fàcil fer una junta de portaveus i parlar tots els portaveus i tots els grups sobre el document que l'equip de govern ens ha entregat i en funció d'això treballar, intentar treballar tots junts? Aquest document acaba dient tot el que vostè demana aquí. Aquest document que ens ha entregat l'equip de govern acaba parlant del procés de negociació, del procés participatiu. Avui doncs ens trobem de cop i volta que presentem una moció nosaltres i que la CUP presenta una altra moció sobre el mateix tema, cosa que em sembla, perdoni que li digui, un disbarat, perquè en tot cas primer ens havien de posar d'acord i intentar buscar aquest consens que vostè deia, que vostè ha dit anteriorment, i que podíem haver arribat, perquè és un tema doncs que ens podíem arribar a posar d'acord. Però la segona qüestió és que el govern l'altre dia, doncs, comissió informativa, el senyor alcalde va fer un gest i va passar sobre la taula un projecte que ens agradi o no ens agradi, el podem discutir, però un projecte per discutir. I nosaltres creiem, i això considerem que ho valorem, doncs, sincerament, és important, doncs, que en aquest moment, doncs, hi ha un projecte sobre la taula, que ens puguem reunir, que ens puguem discutir. Però hi ha una altra qüestió, i és una qüestió que permetin que li digui, i que ens sap molt de greu. I ens sap molt de greu que és aquesta manera de voluntat que tenen de posar-se medalles. És a dir, hi havia un tema que és un tema important, que és un tema ciutadà, i de cop i volta volen com manipulitzar-lo vostès, dient que vostès defensaran el cinema modern, vostès defensaran el centre cívic, i que vostès ens tiraran endavant un projecte, que és el mateix projecte del govern. En tot cas, hi ha el govern que governa, nosaltres estem a l'oposició, podem parlar amb ells, podem posar-nos d'acord, podem discutir, podem discrepar, però jo crec que l'important és que es creï una comissió. Per tant, jo demanaria a l'equip de govern que es creés una comissió per discutir aquest tema, i a partir d'aquí, doncs, cadascú doncs anés plantejant les seves diverses propostes. Sí que és cert que és important que aquest serà un dels temes claus d'edificació que hi haurà durant aquest mandat, i per tant és un tema doncs que és important, i sobretot no deixem dormir les coses, perquè hi havia coses que havien estat arriades, hi havia hagut un procés participatiu que ens agrada o no, però 200 persones que van participar en aquest procés participatiu, i per tant doncs, bueno, intentem tirar endavant, no fem, tornant a repetir, com el mite de Sísif, tirar les coses enrere. Però hi ha un tercer punt que ens ha sorprès, i que abans el senyor Oloris doncs, n'ha fet esment. Hi havia 800.000 euros que estaven aprovats per tirar endavant això. Vostès, la primera versió de la moció, parlaven, doncs, demanaven que s'executessin aquests 800.000 euros. Ara diuen que aquests 800.000 euros s'executin en 2 anys. És a dir, si ja hi eren, en tot cas el normal és que ho passin al pressupost del 2012, que és el que nosaltres creiem lògic, el que intentarem defensar en aquesta comissió, no que ho passin en 2 anys, perquè de cop i volta ens dona la sensació que el que vostès estan fent és allò, posar-se d'acord amb el govern i acceptar el que els diuen. En tot cas això ho discutirem quan discutem el tema del Modern. És per tant que nosaltres, si no retirem la moció, doncs farem doncs, com companys del PP, del Partit Popular, que s'hi votaríem. Fàcil ni complicat. Senzillament en 6 mesos hem fet el que els altres no han fet des del 2001 que van adquirir aquest edifici. És a dir, presentar un projecte del que en volem fer. I començar a pedalar cara al futur. El dia 5 de desembre del 2011 el que fa l'equip de govern és presentar el que tant es havia reclamat ple darrere ple des de que ha entrat aquest govern. Què farem amb el Modern? Doncs ja s'ha explicat. En 6 mesos. El Modern es va adquirir el 2001. Gràcies. A veure, en primer lloc, voldria dir diverses coses. En primer lloc, recordar que ara fa precisament 3 mesos, 3 plens, en el ple de setembre, crec que va ser, nosaltres vam ser decisius a l'hora de votar la moció que va presentar el PSC, i en la nostra intervenció vam demanar a l'equip de govern que fés públic en un termini de dos plens, que han acabat sent 2 mesos i escaig, que es fes públic les seves intencions envers l'edifici del Modern i envers el tema del centre cívic en el barri vell. Això es va fer públic ara fa molt poc, i va ser a partir d'aquí que nosaltres vam decidir presentar una altra proposta, perquè també voldria deixar molt clar que la proposta que té el grup municipal de la CUP pel que fa al Modern i al tema del centre cívic no és exactament la mateixa que presenta Convergència i Unió. Tenim
punts de vista segurament diferents pel que fa a la gestió cultural, a la cultura que hi ha en aquesta ciutat. Per tant, la coincidència amb l'equip de govern no deixa de ser, en tot cas, circumstancial. En segon lloc, voldria deixar clar que crec que la proposta que ha fet el senyor Àngel Quintana de crear una comissió de seguiment i de treball per prendre una decisió sobre aquest tema, personalment a mi em sembla molt raonable i penso que és un bon òrgan de treball. Crear una comissió que estigui formada pel govern, que estigui formada per grups de l'oposició i oberta, per tal que entre tots anem afinant i anem definint la proposta pel centre cívic i per la rehabilitació del modern. Pel que fa al centre cívic, voldria reiterar que per nosaltres sí que és prioritari que hi hagi un centre cívic al barri vell. És molt important. I és important perquè hem detectat, durant 2 mesos i mig, hem detectat, treballant molt i fent un treball molt intens amb entitats i col·lectius i associacions d'aquesta ciutat i del barri vell, de que aquesta demanda hi és, i que és una demanda històrica i que està més que justificada. El que segurament potser discreparem és la ubicació exacta d'aquest emplaçament del centre cívic, si ha de ser a les voltes en Roser, si ha de ser a l'edifici del Modern o si ha de ser en un altre indret. En tot cas, la prioritat hi és. La prioritat hi és i d'això ho tenim claríssim. Nosaltres el que creiem que és molt important és que tota aquesta decisió no la prengui ni un grup municipal, ni la prengui només un govern, ni tan sols la prenguem tots els grups municipals. Creiem que la ciutadania hi ha de tenir molt a dir. Nosaltres tenim un projecte, segurament no tenim prou força com per dur-lo a terme, i creiem que ha de ser la ciutadania i tots plegats el que prenem aquesta decisió. Potser ens equivocarem, però més valdrà que ens equivoquem tots plegats que no pas que algú unilateralment prengui una decisió pel seu compte i la dugui a terme. Com deia, nosaltres hem fet un treball intens durant aquests 2 mesos i mig que han transcorregut des de la presentació de la primera moció i ara. Quan es va presentar la primera moció, no em fa cap mena de vergonya dir-ho, nosaltres no teníem coneixement de tota aquesta qüestió ni teníem prou arguments com per prendre decisions importants al respecte. Hem estat 2 mesos i mig treballant molt, parlant amb moltíssima gent, detectant mancances, detectant necessitats, i creiem que aquesta feina s'ha de continuar fent, perquè és realment fent el treball de camp com es prenen les millors decisions. Precisament nosaltres vam demanar a l'equip de govern i també a tots els grups municipals que es poguessin fer visites a l'interior de l'edifici modern, obertes a entitats i a col·lectius. Hem demanat també una altra vegada que es faci una segona tongada de visites, que es agafin més entitats, que s'adreci aquesta convocatòria a la ciutadania i que el màxim de gent possible pugui visitar aquest indret i que entre tots plegats prenguem la millor decisió. Per tant, nosaltres presentem la moció i que cadascú voti el que cregui que hagi de votar. Moltes gràcies. A veure, donat com aniran les votacions i agafant el sentit de la primera intervenció que vostè deia, que es buscava el consens, jo penso que en l'esperit de la seva intervenció seria molt millor retirar la moció. Jo en el mateix s'alinea al mateix sentit del portaveu d'Iniciativa i ja li he dit en la meva intervenció, i encara amb més raó quan vostè, senyor Navarro, ens explica i diu aquí en el plenari que vostès tenen un projecte del Modern i que no és ben bé el mateix que té l'equip de govern, doncs encara amb més raó el millor avui seria que retiressin aquesta moció i que amb el document del govern com a base, que ells mateixos diuen que ha de servir com a base per parlar-ne, doncs parlar-lo i debatre-li i dialogar-lo entre tots, amb una comissió específica de seguiment, amb una junta de portaveus, com he dit jo, de la manera en què decidim que és millor fer-ho, però parlem-ho primer entre tots els grups de l'oposició i després, amb els acords que haguem aconseguit, anem a fer el procés participatiu amb la ciutadania, amb els agents socials de la ciutat, amb les entitats i amb les associacions de veïns. Per suposar que hi ha de participar tothom, però la proposta ha de sorgir del propi Ajuntament i en aquest cas crec que és molt important no caure en l'error de la legislatura passada i que siguin uns acords o quants més acords millor, que s'hi arribin amb totes les forces polítiques, govern i oposició, que no pas només l'equip de govern, al qual ja tenim alguna cosa, que és el projecte que ens ha presentat. Perquè si no retira la moció, senyor Navarro, hi ha una cosa que li ha dit el senyor Quintana que jo comparteixo.
sembla que només vulgui posar-se medalles amb aquest tema, i crec que és prou important per la ciutat, crec que és prou important pel Barri Vell el tema que avui estem parlant, com perquè ningú es posi medalles, perquè agafem el document de l'equip de govern i tranquil·lament tots els grups que formem part d'aquest plenari el treballem sense presses, i vostè ho ha dit, poc a poc i bona feina, doncs fem-ho així, poc a poc i bona feina, però amb el document base que ja tenim i que l'equip de govern ens va donar el 5 de desembre. Moltes gràcies. De termini, per tant, doncs, que ens sembla lògic fer-ho constar. Segona qüestió, posar-se medalles d'exhibicionisme. Jo crec que vostè abans, senyor Navarro, ha parlat de picabaralles electoralistes i partidistes i al voltant del tema del canvi climàtic, que havien d'arribar a un consens. Jo crec que quan estem parlant de temes seriosos per la ciutat de Girona, doncs fàcilment podem arribar a un consens, que és el que estem demanant totes les forces polítiques. És a dir, que en aquest cas doncs, intentem posar-nos d'acord que si el govern ens ha presentat un document, discutim-lo plegats i a partir d'aquí discreparem, farem el que sigui, però intentem discutir això, que ningú es posi medalles. Jo crec que aquesta és la gran qüestió. Moltes gràcies. Per acabar. A veure. Nosaltres no tenim intenció de posar-nos medalles. Si vostès en aquesta moció llegeixen que la nostra intenció és posar-nos medalles, doncs bé, doncs lamento dir-los que no és així. Nosaltres en aquesta moció hem fet una proposta oberta, no hi ha res tancat, senyor Loriz. Lo del centre cívic a les voltes en Rosers penso que no és un debat que no hem d'iniciar aquí. Penso que en el marc d'aquesta comissió es pot produir. Si Convergència i Unió, si l'equip de govern té aquesta proposta, bé, doncs ho podem debatre en el marc d'aquesta comissió. L'esperit de la moció, insisteixo, és la voluntat de consens i d'intentar prendre entre tots plegats la millor decisió. Si no els agrada que nosaltres hàgim presentat aquesta moció, doncs ens sap molt de greu. Nosaltres creiem que teníem legitimació com per presentar aquesta proposta. És una proposta oberta, insisteixo, i en el marc d'aquesta comissió es pot treballar, es pot parlar, es pot debatre, i si cal més endavant, doncs tots plegats presentem una moció conjunta amb el màxim consens possible on fem l'aposta per al projecte que entre tots plegats hàgim definit. Nosaltres per això doncs, no retirarem aquesta moció. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 13 vots a favor, 7 vots en contra i 5 abstencions.